Flavio Carvalho i fa 20 anys que visc a Catalunya. Llavors, aquesta llengua m'ha ajudat a fer la vida que jo volia fer. I ara volem convidar-te que vingui amb nosaltres al Casal Argentí. Aquí es parla català. I vine a les classes de català. Comencem ja el proper dijous. Farem classes presencials i híbrides. Cultura catalana, llengua, convivència i la teva vida serà més fàcil amb nosaltres, ja veràs.